in favor? Yes. Se lo esperen los presidentes de la Junta. Benvinguts, gràcies per ser aquí i moltes gràcies per comptar amb mi i les 4 hores de fer una mica d'obertura d'aquest llibre, que com podeu observar és un llibre que ja reuneix diverses virtuts. D'entrada, per de ser que el llibre és motivatori, penso que està molt ben dissenyat d'entrada. Està molt ben il·lustrat, diria. A part de tot el llenguatge que està revisat, però hi ha un llenguatge aquí dintre, a tots els receptaris, que lliga una mica passat i present. I tinc una previsió de cara a aquesta temporada de fer unes trobades, perquè el tema de la cuina catalana i tal ja anem massa de temps amunt i avall, de fer una sèrie de trobades que siguin com una mica taules rodones amb gent interessada en aquests temes. I a partir d'aquí vaig parlar amb el Jaume Fàbregas, amb ell també i de més, i el d'avui seria com una mica una presentació de què diran aquestes xerrades, servirà també una mica per situar-nos en el moment que està vivint la cuina catalana. Si en aquesta nova edició hi inclòs un capítol amb un parell de coses que hem organitzat per la Salceta i jo, ja uns anys enrere, ja vam començar a parlar d'aquest tema fa anys, i bueno, la cosa cada vegada és més candent, potser ja és el moment que surti una mica lluny pública d'això. Cuina catalana, cuina dels països catalans. La cuina catalana d'autor és considerada en aquests moments una de les primeres del panorama gastronòmic. Xefs com Ferran Adrià són admirats arreu. En relació al seu volum demogràfic, és cert que Catalunya ocupa un lloc d'excepció en l'escena mundial per la projecció de les seves estrelles culinàries. La marca cuina catalana hauria de designar de forma harmònica alhora una cuina tradicional i històrica d'un considerable relleu i una cuina d'autor i d'avantguarda que enlluerna els paladars d'arreu. En el quadre d'honor d'aquesta cultura, doncs, ja no solament hi ha un Gaudí o un Dalí, un Miró o un Tàpies, un Barceló, un Pau Casals, una Montserrat Cavaller o un Jordi Savall, sinó també un Ferran Adrià o un Santi Santa Maria, i els joves cuiners i la documenta de casa l'ho ha fet visible. Però la cuina històrica i tradicional catalana passa un moment crític a causa, a parer meu, de dos fets. D'una banda, no es té en compte la seva dimensió nacional, d'una pàtria gran i completa. Però la cuina catalana, com ja va escriure Josep Pla, és la dels països catalans. Fa besar de comprovar que, sobretot des dels mitjans públics, però també des dels privats i per part de la majoria de cuiners i gastrònoms, s'oblida aquest fet essencial i, en canvi, es parla de bajanades com la de la dieta mediterrània. De l'altra, perquè la cuina tradicional, històrica i clàssica, que sempre ha evolucionat, és abandonada de forma massiva per una bona part dels cuiners i, sobretot, pels mitjans i per la major part dels gastrònoms. Sense autoestima, entrem en el terreny de l'autoodi, de la fusió més progre i més esnob, de la modernó, però en la qual desapareixen les arrels i la substància del país. Per tot això, cal saludar l'aportació d'en Pere Sans. És pràcticament l'únic autor, amb la Liana Tibau Comelade, que té en compte, d'una banda, el tresor de la cuina tradicional i de l'altra, l'espai dels països catalans. Jaume Fàbrega. Sempre em toca parlar una mica del producte, perquè és l'element oblidat, com sempre, i resulta que tothom teòricament està d'acord que la cuina és producte. Ara, pràcticament, això és molt diferent, no? Llavors, hi ha una qüestió molt clara, que és que tant el que és la cuina professional com la casolana s'ha deslligat de l'estacionalitat i s'ha deslligat també dels productes, per dir-ho així, d'aquestes llavors antigues. El Pere Tàpies parlava molt bé de la memòria, jo també coincideixo amb una històrica, com aquí abans parlàvem. S'ha tallat, hi ha hagut un tall entre la gent gran que sabia alguna cosa i la gent jove que venia al darrere. No hi ha hagut aquesta connexió, exceptuant com el llibre del Pere i poca cosa. Jo com homenatge a l'amic Pere i al llibre, que ara en parlem si voleu amb el Pere contra vosaltres, li he fet una mena, diríem, d'elogi, dedicat a ell, a veure si el trobem aquí, a veure si el trobem, que es diu Elogi de l'Àngel. I diu així. Amb llesca o amb patates, amb galetes o carquinyoli, farem un bon allioli. Vols del rec
pels del secà o pels de la metropoli, farem un bon allioli. Pels que de la mala sort en tenen el monopoli, farem un bon allioli. Pel jutge, pel notari, pel lladre i també pel poli, farem un bon allioli. Pels que deuen desesperats, com puja el preu del petroli, farem un bon allioli. Pels que van despavilats, però només fan el panoli, farem un bon allioli. Per a tots els avorrits que juguen al monopoli, farem un bon allioli. Pel Barça guanyar la Lliga i el Madrid cap a l'expoli, farem un bon allioli. Per aquells que per l'edat, ja no ens funciona ni el boli, farem un bon allioli. Pels del tripartit, que no facin el papioli, farem un bon allioli. Pels de casa, pels de fora, pel Pere, pel Pep i la Manoli, per tot plegats, farem un bon allioli. Gràcies. Molt bé.